una mica d'esment, com deia el Guillermo, ja utilitzem l'eina, però hi ha hagut algunes consultes i ens ha semblat això interessant revisar el tema del filtratge i de les notes. Primer de tot, en la pantalla principal, per poder accedir a les dades del pacient, col·locant-nos en la barra superior i fent doble clic, entrem a les dades personals del pacient i tenim accés al telèfon, adreça, qui és el seu metge de capçalera o la UVA. Per tant, és una manera ràpida d'accedir a aquestes dades. Un altre tema interessant és el tema del filtratge. El filtratge accedim a ell des d'aquesta icona, i quan tenim la icona de color vermell, el que ens està indicant és que hi ha algun filtre activat. Llavors podem accedir dins i saber quin. Ho diem perquè de vegades ens hem trobat amb consultes i és perquè ja hi havia algun filtre i potser s'ha de modificar. A dins de les preferències del filtratge tenim diferents parts i us les aniré explicant una mica. La part superior, on diu de notes des de la darrera visita, si la marquem, el que passarà és que només veurem les notes en el MEAP des de la darrera visita. Això vol dir, si per exemple tenim un hipotiroïdisme, per exemple, en la darrera visita i pitgem aquest filtratge, només veurem les notes amb el mateix motiu de visita. Per tant, és una manera de fer un tipus de filtratge. A la part inferior, aquí veiem que podem triar si volem veure tots els MEAPs, només amb diagnòstic o aquells MEAPs que no tinguin diagnòstic. També si volem que es vegin totes les UPs, només aquesta UP i també per especialitat. En aquest cas hem volgut fer una tria on surt l'odontòleg fent una tria del que li pot interessar a l'odontòleg i que ell no necessita saber o no vol saber si té visites de la CIR o de sol·licituds de trasllat o d'altres. A la banda dreta trobarem que també podem fer una tria de si volem veure el MEAP de forma compacta o expandida. Què vol dir això? Compacta és la visió que tenim normalment i expandida deixarem de veure la part dreta de la pantalla, que és on hi ha tots els diagnòstics. I també podem fer, hi ha gent que diu que no vol veure tants botonets, i podem eliminar la part dels botons del MEAP. Per tant, aquí també ho podem triar. Un cop hem fet la tria, si ens sembla necessari, ho podem guardar com a definit, com a predefinit, això ho veiem a la part inferior, i tots els pacients que visitem tindran el mateix filtratge. Si nosaltres no ho pitgem, aquesta tria de filtratge només serà per la visita actual. D'acord? Bé, una altra part interessant és que a la part inferior de seguiment clínic hi ha una botonera de color verd, que són per situacions especials. Aquesta botonera s'activa quan tenim un pacient donat d'alta d'ADDOM, quan hi ha algunes al·lèrgies, té una IT activa, té algunes vacunes pendents, si realitza teràpies naturals, està en gestió de casos o té una infermera d'enllaç i també si està proposat per una activitat grupal o hi està participant. L'avantatge d'aquesta botonera és que si nosaltres pitgem directament a sobre de qualsevol d'aquests botons, passem directament a la pantalla, en aquest cas una IT, i saltem directament a la pantalla d'IT. Per tant, és un estalvi de temps. Un altre tema interessant i que és molt consultat és introducció de notes en un altre dia, la modificació i inclús la eliminació d'aquestes notes. Llavors, per exemple, aquesta nota que tenim aquí marcada, el que nosaltres volem fer és eliminar-la. Com ho fem? Primer de tot hem de posar la data corresponent a aquesta nota que volem modificar. Ens n'anem a introduir modificar nota i el que hem de fer és modificar-la pitjant en aquest full en blanc la nova data, de fet la data que volem modificar. Un cop l'hem posat hem de pitjar intro i accedim a tots els MEAPs amb aquella data.
triem el MEAP que volem modificar o eliminar, en aquest cas, aquest que tenim de color groc, i el que volem fer és eliminar-lo. Ens demana el motiu per al qual volem eliminar-lo, l'introduïm i ja l'hem eliminat. També podem modificar aquest MEAP. En aquest cas volem modificar aquesta part d'aquí, però resulta que l'ha escrit un altre professional. Això de vegades també ens passa. Si nosaltres el que volem és realment modificar-lo, pitgem continuar, totes les dues vegades, i la podem modificar. Si el que volem és veure aquestes notes originals, ho podem fer mitjançant aquesta icona. I accedim, veiem en vermell, quan s'han modificat, i accedim al MEAP original. Una altra manera d'eliminar la nota és mitjançant el botó dret. Ens col·loquem davant del MEAP que volem eliminar, pitgem botó dret i ens apareix aquestes possibilitats. Triem eliminar nota, en aquest cas, i l'hem eliminat. Si el que volem és accedir un altre cop a la nota original, també ho podem fer mitjançant el botó dret i ja els podem veure.